Bona tarda, benvinguts, ben retrobats, fem cara a tots de salut. Fa dies ja que fem sessions a l'Ateneu. Aquesta és, de totes maneres, la primera sessió de la secció d'història d'aquest semestre, podríem dir, no? De fet, reprenem la història allà on l'havíem deixat, és a dir, ens havíem proposat i estàvem fent un cicle de 6 conferències sobre en diem els grups i les classes socials a Catalunya. Havíem fet una primera sessió sobre la pagesia, que vam veure que, doncs, que al final segurament avui en dia estàvem molt posat en entredit que existís una classe pagesa ara avui, el 2016 pròpiament, sí que havia tingut molta importància en el seu moment. Després vam veure la menestralia, també una classe important en el seu moment i que també segurament el seu paper ha minvat moltíssim. Després vam veure la burgesia o les burgesies industrial i comercial, que tenen un paper encara força rellevant, i avui la quarta sessió seria sobre la classe obrera. El títol que li hem posat és La classe obrera a Catalunya, els treballadors de Brusa i de Collblanc. Per fer aquesta conferència tenim entre nosaltres la Teresa Velló, doctora en Història, professora titular de la Universitat de Barcelona. La seva tesi doctoral ja va ser sobre les relacions internacionals de l'anarquisme català 1881-1914, allà l'any 1984. Les seves línies de recerca són el nacionalisme, l'anarquisme i el moviment obrer. I els darrers temes de recerca són les avantguardes, l'obrerisme dels anys 20 del segle XX. Ha publicat moltes publicacions pròpiament, però ara només en llegir algunes, per exemple, El processo de Montjuïc ante l'opinió pública europea, Les relacions internacionals de l'anarquisme català, El moviment anarquista 1874-1914 entre el catalanisme i l'internacionalisme, El moviment obrero en Espanya, segles XIX i XX, siglo XIX i XX, Garibaldi i l'anarquisme espanyol, El debat estatutari de 1932, Una personalitat a les portes de la mort, El testament de Francesc Ferrer i Guàrdia, 1854-1909, i un dels últims, almenys ja ho tinc apuntat aquí, compartit amb l'Agustí Colomines, Josep Termes, Catalanisme, Obrerisme, Civisme, Miscel·lània d'Homenatge. Bé, doncs, tot això ho teniu, pels que no hi éreu abans, veu que tenim un bloc, el bloc de la secció d'història, hi ha un petit resum del que serà aquesta sessió, no del que ha estat, perquè encara ens ho ha d'explicar, evidentment, però sí del que ens proposem de fer, i podeu consultar-la a través de, si algunes persones no sou socis de l'Ateneu, també us ho podeu inscriure igualment i podreu rebre a partir d'ara tota aquesta documentació que us anem avisant. Bé, doncs sense més, tindrem una hora aproximadament en la conferència i al final farem un debat, com sempre. Doncs sense més preàmbuls, començo. Endavant, Teresa. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, primer que tot, bona nit a tots. Gràcies per vindre. Els amics, moltes gràcies. Els que no ens coneixem també. I espero que més que conferència, una mica la xarra sobre aquesta classe obrera a Catalunya al segle XIX, els hi sigui mena. Òbviament, el tema, tot i que cronològicament, se'm sent bé, perdó, o mai atenso més, no? M'atenso més, això. Atenso més. Sí. Dic. El tema l'he centrat en el segle XIX. I tot i així, tot i que cronològicament he reduït, o sigui, he agafat un marc molt concret. Òbviament, al parlar de classe obrera a Catalunya, no puc anar més enllà de fer una mica un repàs, una mica el que vol ser un retrat de com es desenvolupa aquesta classe obrera al llarg d'aquesta centúria. Jo faré aquest retrat i després, amb el rato que tinguem de debat, podem perfilar tots els temes que vostès vulguin. Bé, ho he subtitulat Treballadors de Brusa i de Collblanc, una mica amb la voluntat de
intentar, obviamente no posàvem entredit abans el Joan ha parlat de que s'ha parat amb entredit, si classe pagesa, si classe menestral, tot ho estem posant amb entredit avui en dia. No és la meva voluntat posar amb entredit l'existència de la classe obrera, però una mica sí entrar en alguns punts i en algunes matisacions, perquè a vegades potser tenim una visió una mica esquemàtica. Per tant, entrarem també una mica a parlar del que són treballadors, del que és classe obrera, en fi, una mica un retrat una mica general. El primer element que vull destacar, no els atabalaré massa amb xifres, ni molt menys, però sí que hi vull començar, perquè em sembla que per parlar de l'obrerisme a Catalunya al segle XIX, és a dir, el món treballador al segle XIX, és molt important tindre present de quines xifres estem parlant, de com és aquesta Catalunya a nivell demogràfic. Mira, aquesta Catalunya a nivell demogràfic, a l'any 1797, és a dir, quan tanquem el segle XIX, no arriba als 900.000 habitants, no ha entrat en més detalls. 50 anys més tard, 50 anys mal comptats, posem 60, la xifra s'ha superat de moltíssim i quan tanquem el segle estem a punt de ratllar la xifra dels 2 milions. I aquí sí, perquè m'ha semblat significatiu i els hi he posat les xifres matitzades per províncies. És una font d'Indescat, és a dir, està publicat a tots els butlletins de la Generalitat. No són dades que m'entrin en controvèrsia. Per què em sembla significatiu començar per aquestes dades? Perquè evidentment amb aquestes dues franges ja veuen que la població creix d'una manera important. Cada vegada pràcticament anem afegint vora del mig milió d'habitants. També m'ha semblat significatiu destacar-ho perquè estem en un moment que el que creix és la població que està instal·lada a Catalunya. És a dir, és un creixement intern. Sí que a la xifra del 1900 i ahir hem de comptar una arribada, no diré important, però sí significativa, d'emigració. Però fins en aquest moment, fins a les últimes dècades. Per tant, el que hem de parlar és en definitiva que hi ha un creixement intern important. Aquest creixement intern, i amb aquest això acabaré a parlar de població, aquest és un mapa molt poc clar, però també l'he volgut portar perquè m'interessa destacar dues coses. Una mica amb la idea aquesta que anem deixant esquemes de blanc i negre. És evident que el creixement es produirà al voltant de la industrialització i també és evident que la industrialització es focalitza a la costa, a tota la línia de costa. Ara bé, quines són les zones de Catalunya que creixen més? Doncs aquestes que tenen marcades en negre. I per tant, veuen que les zones de creixement important, igual que ho són les de la costa, hi ha un creixement a l'interior, un creixement precisament a les comarques més pobres de Catalunya. Són les que creixen més, en paral·lel. Això no treu que, si fem la suma per províncies, les xifres són diferents, perquè com veuen, a la mateixa província de Lleida, tot i que té aquest espai important, abans l'hem marcat de creixement important, també té tota aquesta zona aquí dalt, que és de les zones que creixen menys, que tenen un creixement negatiu. Per tant, els resultats de la província entre suma i resta ens donarà que no és de les que creixen més. Però val la pena que ho tinguem present. És a dir, les zones de muntanya creixen molt poc, tenen un creixement negatiu, però els altres territoris creixen a tot arreu. Per tant, la base d'aquest creixement, la base, no la tenim en la indústria, sinó que la tenim en la transformació del camp. És a dir, és el camp català el que al llarg de tot el segle XIX, com a resultat dels avenços del segle XVIII, té una capacitat d'autoregenerar, de crear riquesa pròpia, que és en definitiva la que constituirà la base econòmica i demogràfica perquè es pugui implantar la industrialització, que serà el motor del canvi del segle XIX. D'agricultura ja en devíem parlar molt, per tant, jo no hi entraré més, però sí que volia deixar una mica aquest plantejament clar, perquè a vegades quan anem a les simplificacions queda una mica massa reduït. Dit això, deixat clar quin és aquest paper del camp, és evident que l'element que ho variarà tot al llarg del segle XIX serà la industrialització i les conseqüències que tindrà la industrialització.
per bé i per mal, en positiu i en negatiu. Això afecta en tots els aspectes. Aquesta industrialització es començarà a consolidar, evidentment, a la línia de costa, i el motor fonamental serà el tèxtil. Ara bé, això s'inventa al segle XIX, aquesta indústria tèxtil? És evident que no. És evident que hi ha una indústria tèxtil ja instal·lada, és a dir, hi ha una transformació de producte tèxtil ja instal·lat a tot Catalunya. La diferència entre el XVIII i el XIX serà, per un costat, el canvi de producte, aquella indústria que es portava a terme a menor escala, aquella indústria que molt sovint es compaginava en tots els indrets de Catalunya amb uns espais productius agraris, d'alguna manera, si volem dir, aquest treball domèstic que es dedicava a la indústria aleshores, amb les que no es dedicava al camp, es dedicava a cardar la llana, es dedicava a manufacturar diferents productes, això canvia el producte. Fins al segle XVIII això s'havia fet amb llana, bàsicament. El producte fonamental, el producte bàsic amb el qual es fabricaven les prendes de vestir d'ús més habitual era la llana. Això canvia al segle XIX i comencem a instal·lar els grans espais productors de cotó. I aquests grans espais productors de cotó ja no seran petits espais manufacturers, sinó grans fàbriques, és a dir, espais fabrils. Aquest és un element de canvi. Aquesta indústria que girarà al voltant del tèxtil serà una constant al llarg de les primeres dècades del segle XIX. Tot el sector que més creixerà, sempre interpretant-ho d'una manera poc exclusiva, però tot el que creixerà serà fonamentalment al voltant de la indústria del cotó i totes les indústries relacionades que això comportarà. I no tindrem un canvi amb aquesta constant fins a l'últim quart del segle XIX, en el que hi haurà una diversificació industrial importantíssima. I insisteixo, això sempre entenem-ho d'una manera poc excloent. Jo aquí els he posat una imatge, val la pena que la comenti, una imatge per il·lustrar l'arrencada del tèxtil, que correspon als anys 30. És una imatge, un dibuix, més o menys realista, de la crema de la fàbrica Bonaplata, que és al qual sempre fem referència com el vapor dels Bonaplata, al qual sempre fem referència com l'inici de la industrialització i tanmateix com un punt important dintre de la conflictivitat obrera. Perquè això sí, indústria, canvi i conflicte sempre va relacionat. Conflictes amb més o menys intensitat. Aquesta indústria, aquí he posat aquesta imatge tan maca, és una imatge de la Maquinista Terrestre i Marítima, una fàbrica moderníssima amb la seva concepció i amb la seva organització, que sempre va funcionar a mitges per falta de demanda de material, sensiblement unes poques imatges. I aquesta és una imatge clàssica de la indústria puntera, que serà el tèxtil, la indústria aquí, que estan concretament de filats. L'altre element al que em vull referir. Aquesta industrialització, aquesta progressiva industrialització al llarg del segle XIX va portar o va anar implantant un canvi molt important dintre del món del treball. Aquest canvi va estar enormement relacionat amb un element, i és el fet que la indústria, l'organització industrial, d'una manera progressiva, no només va canviar la manera de produir, abans produïa d'una manera més artesanal, més manufacturera, després anem a produir, diguem, en sèrie, sinó el que hi ha un element que a mi m'interessa deixar molt clar. Canvia realment la cultura del món del treball. La canvia radicalment.
La canvia radicalment amb dos aspectes. Un, el tipus d'oficis. Fins en aquell moment, fins que apareix la fàbrica, l'ofici va estar estrictament regulat per les organitzacions gremials. És el gremi el que ensenya, és el gremi el que promociona i és el gremi el que regula. Ara, amb la fàbrica, això desapareix. El qui promociona, el qui regula i el que estableix és el propietari de la fàbrica i el mercat. Per tant, aquí entrem en una altra organització. Un altre element a tindre en compte. Jo he començat parlant de població i he fet referència a que hi ha hagut aquest creixement important de població i aquest trasbàs. Gent de les comarques interiors, tot i que havien prosperat en termes agrícoles, tot i que s'havien incorporat terres, tot i que s'havia entrat en un mercat important, però sobre gent, perquè han crescut molt, i per tant aquesta gent ha d'anar cap a la costa, que és cap on s'instal·len aquestes fàbriques. Bé, amb tot aquest gruix de gent que canvia d'ubicació, li canvien radicalment les seves coordenades de vida. Ens podem preguntar, li era totalment aliena la indústria manufacturera del tèxtil? I la meva resposta seria no, perquè d'una manera o altra estaven avesats amb un tèxtil llaner, és cert, però estaven acostumats a treure fil i estaven acostumats a teixir. És a dir, aquest no és l'element realment diferent. L'element diferent és la ubicació. És una població que prové alguns de masies i alguns de petits municipis, però sigui com sigui i amb les condicions que sigui, i hem de suposar que si han emigrat no són els que tenen millors condicions econòmiques, però provenen d'un entorn en el que les necessitats més bàsiques, i per bàsic hem d'entendre molt bàsic, estan cobertes. Què vull dir amb això? Vull dir que els boscos donen llenya i la llenya s'ha d'anar, es talla i es té amb tots els mínims que vulguin, òbviament si un té molt no emigra, però amb tots els mínims que vulgui, hi ha la llenya per fer foc i amb tot el mínim que vulguem hi ha una capacitat de conrear alguna cosa, encara que només siguin patates, per menjar. Per tant, hi ha un mínim aliment i una mínima energia que la unitat familiar al camp la té garantida. I insisteixo, al mínim posin-lo molt mínim. Això, quan es trasllada a la ciutat, desapareix. A la ciutat no hi ha energia garantida i no hi ha menjar garantit, sinó que tot ha de sortir de la feina de la fàbrica. Per tant, entrem a donar un altre valor a la feina. I aquí és on el gremi no té resposta, perquè ara la feina s'ha de calcular per hores. Hem d'anar per hores o hem d'anar per peces. Però, en definitiva, tot el que un necessita ha de sortir de la feina que un fa i la feina li han de pagar en funció del temps que treballi i del que produeix. Aquest és un element que canvia. El gremi això no ho comptava. El gremi, si volem dir, comptava el resultat final, quina era la qualitat. Ara això ha canviat. I per tant entrem en una altra concepció, a donar un altre valor al temps i al treball. Això ho altera molt. I a partir d'aquesta alteració és quan sorgeix el conflicte. Per tant, a partir del moment en què obrim la fàbrica, a partir del moment en què concentrem treballadors, tenim el conflicte instal·lat. Per què? Perquè el que hi ha és unes contínues demandes. Per tant, quan ens comencen els conflictes laborals? Tot des del primer moment. Als anys 20 tenim conflictes laborals datats, als anys 30 tenim conflictes laborals datats, ja sigui per la llargada de les peces, ja sigui pel preu que es paga per l'hora, es va variant. Hi ha un element que és interessant destacar. En aquestes primeres dècades, als anys 20, als anys 30 i als anys 40, quan els treballadors protesten, quan les agrupacions de treballadors amb una organització molt mínima protesten, davant de qui protesten? O contra qui protesten? Protesten contra els patrons i van a fer la reclamació a les autoritats. I és l'autoritat la que d'alguna manera imposa un laude, la que decideix. Per exemple, quan hi ha a finals dels anys 20 una de les primeres moviments de protesta, protestant perquè els patrons han allargat les peces i el treballador cobrava tant la peça teixida, és l'autoritat, és a dir, és el capità general el que dona la raó als treballadors. Les reclamacions es fan en aquest sentit. Cosa realment molt habitual. Bé, per tant, aquests conflictes són inherents i es van mantenir. A mesura que anirem avançant amb la industrialització,
anirem entrant també en la diversificació de treballs. Indubtablement, al llarg de tot el segle XIX, el sector que acollirà més gent treballadora a Catalunya, més treballador, serà el sector del tèxtil, amb una diversitat interna molt important, perquè hi haurà treballadors sense cap tipus de formació i hi haurà treballadors amb ofici. Per tant, això des del primer moment apareix una estratificació important dintre dels treballadors i, òbviament, al voltant del sector del tèxtil es crearà tot un sector d'oficis i menestralies, d'especialitzacions amb les diferents feines. Jo aquí en aquesta pantalla simplement els he volgut posar tot unes quantes imatges. Una és la d'una associació, la primera, d'una associació de treballadors, però al llarg del segle s'anirà diversificant. Òbviament l'ofici del transportista o del traginer és un ofici que és permanent, però també apareixen uns oficis nous. Apareix, jo aquí els hi he posat, és la imatge, aquesta última, no és exactament de finals del XIX, sinó que comença a ser de principis del XX, però aquest ofici d'escrivania, que realment ha desaparegut, però l'escrivent apareix cada vegada amb més intensitat en totes les fàbriques, ens trobaríem davant del treballador de coll blanc. Apareixen a partir dels anys 80 els telefonistes, un altre ofici interessant, apareixeran molt aviat en el món de la cultura, apareix l'ofici, els oficis relacionats amb la química, és a dir, quan parlem de treballadors no estem parlant només del tèxtil, sinó d'un ventall de treballadors molt ampli, del qual jo simplement aquí poso una petitíssima mostra. Al voltant de totes aquestes especialitzacions s'aniran creant també d'una manera paulatina escoles de treball, és a dir, espais en els que formar els obrers. La creació d'aquests espais en els que formar els obrers seran molt diversos. I quan dic formar els obrers em vull referir a la formació de l'ofici. Moltes vegades apareixeran des d'espais patrocinats, diríem ara, o promocionats per sectors industrials. Aquesta imatge que tenen aquí respon a això, a una escola d'oficis amb arts mecàniques. Òbviament això anirà evolucionant i la gran escola d'oficis les tindrem ja anys més tard amb la Mancomunitat, amb el qual ens marxa ja d'aquí, però serà el moment en què es crearan. Un altre punt destacat que volia tractar. El tema de la sociabilitat obrera. Tot aquest món del treball crea una cultura i unes formes de relació noves i pròpies, i jo diria que molt importants. Sociabilitat obrera, el punt que tractaré a continuació, i organització obrera són punts que em van molt lligats i per tant potser en algun moment m'encavalcaré amb un i amb l'altre. Però a mi sembla enormement importants perquè són realment els que més enllà de la feina que es fa acaben donant sentit al món obrer, al món laboral. Què li passa amb tot aquest món laboral nou que s'ha desenvolupat al segle XIX? Aquest món, el món laboral, agafa consciència de que realment són un sector de la societat que existeix, que té drets, que reclama els seus drets i que no és que no tingui voluntat d'ascens social, que el té, però el té dintre del seu propi món laboral. És a dir, no té la voluntat o no especifica la voluntat d'una manera col·lectiva de fer un salt de classe, sinó de manifestar-se com a món laboral i de donar valor a la seva pròpia cultura i a la cultura que el representa. Segurament l'element més genuí d'això que estic dient són els ateneus. I segurament també l'Ateneu amb el que estem no seria un exemple nat d'això que estic dient, sinó que m'estic referint d'una manera més clara
als Ateneus populars i a moltes entitats que en si mateix al segle XIX no porten el nom d'Ateneu, sinó de cercles, cercle del que sigui, perquè les entitats en si mateixes eren molt híbrides. Aquesta condició la podia tindre tant un espai que fos exclusivament dedicat a la cultura com un espai que s'hagués fundat amb una finalitat d'ajuda mútua o amb una finalitat cooperativa. Ràpidament estenia tentacles i tenia seccions dedicades a una cosa, seccions dedicades a l'altra, simplement perquè totes acabaven nodrint el món obrer, totes li acabaven donant identitat. El món ateneístic, el món de l'Ateneu, és un dels espais més interessants en els que es produeix tota una amalgama de voluntat, primer, de culturitzar, és a dir, d'ensenyar el que no sap, d'ensenyar-li, per començar, a llegir i escriure. I una vegada s'ha ensenyat a llegir i escriure, la voluntat és anar ensenyant més, anar pujant de nivell, anar ensenyant altres coses. I l'últim ja seria a crear una cultura pròpia, a crear una pròpia filosofia obrera. Què s'ensenya? Què es cultiva? Doncs tot. I jo aquí els he posat la imatge aquesta d'un fulletó dedicat simplement a difondre la importància que té vetllar pel bon desenvolupament del cos amb la gent, és a dir, formaria part d'aquest món una mica higienista que vetlla per la pròpia higiene personal i per la salut del propi cos. Aquest seria un aspecte, però també hi ha aspectes literaris. També s'ensenyen novel·les, també s'ensenya història, també s'ensenyen principis rudimentaris de química, és a dir, s'ensenya tot, no hi ha límits, tot i cap, perquè hi ha una voluntat per saber-ho tot, per ensenyar-ho tot i per aprendre-ho tot. I això, òbviament, no vull dir que tots els obrers estiguin amb això. També, per exemple, si agafem una de les entitats que fa una mica aquesta funció d'una manera molt clara i que ha pogut conservar una biblioteca important, com és la Biblioteca Arús, no sé si alguns de vostès la coneixen, segurament sí, trobarem que hi ha un fons molt ideològic, però també hi ha un fons molt arrabaler, hi ha de tot, hi ha molta novel·la de, no sé quin exemple posar avui en dia, a la meva època, quan hauria de novel·la de Corintellada, hauria de ser ara, però hi ha de tot, però era igual, hi havia la voluntat de llegir, d'ensenyar a llegir, a partir d'aquí una vegada se'n sabia que veu llegia el que volia, però aquest món de la sociabilitat era molt important, perquè era lleure i era ideologia, i es feia tot, i cada un s'apuntava el que volia, o en definitiva no hi havia una consciència clara de que les coses s'haguessin de difondre per separat. És des d'aquests espais en els que es reivindica això, la cultura, el lleure, un lleure entre el món obrer ja molt a molt instal·lat aquests anys, i ho promociona el propi món obrer, la idea d'un lleure que es diu sa. En definitiva, què es vol dir quan es parla d'un lleure sa? Fugir de les borratxeres. És a dir, és això, és a dir, una vegada s'ha acabat de treballar, s'ha de fer alguna cosa més que anar a la taverna a beure alcohol barato. Perquè clar, l'alcohol barato el que fa és degenerar-nos física i psíquicament, i per tant ens està anul·lant com a grup. Aquesta és la idea. I per tant, com s'ha de combatre això? Doncs oferint un altre tipus de lleure. En definitiva, d'aquí és d'on sortiran moltes de les agrupacions. N'hi haurà pràcticament a tots els espais on hi hagi nuclis obrers importants. Jo aquí simplement els he posat una imatge de l'Ateneu Igualadí, una de la Cooperativa Obrera de Tarragona, però anem a altres espais de lleure tan o més importants. Per exemple, el Teatre Còmic, on tenim moltíssim. El Paral·lel és un espai de sociabilitat importantíssim amb el que es barregen les varietats i el discurs polític. Una cosa es fa a la part del davant del teatre o del cafè i l'altra es fa a la part del darrere. Una es fa amb grup més gran i l'altra amb grup més petit. Però no hi ha unes fronteres excessivament marcades. I aquí per últim els hi poso una imatge prou emblemàtica. La creació dels cors de Clavet té la base en tot això. En definitiva, què anem? Anem a la regeneració cultural de l'obra. Oferim-li una diversió que sigui l'alternativa a l'alcohol. L'alcohol
ja que la ciutat, la fotografia, la imatge, com veuen per la vestimenta, no és de finals del segle XIX, perquè no n'he trobat cap, però ja correspon a més al segle XX, però la filosofia és exactament la mateixa. Aquesta filosofia, havia començat a dir, i m'havia tallat, que l'alcohol constitueix aquí i fora d'aquí una de les grans preocupacions internes del món obrer. Hi ha el clar convenciment de que l'alcohol degrada. I aquest combat en contra de l'alcohol es fa per tots els mitjans possibles. Dintre d'aquest espai, on, òbviament, la lectura, per raons òbvies, no és el fort, és a dir, en molts casos s'ha de començar a parlar de sedari, és on cobre força la imatge. I la imatge és enormement important. El parlar d'imatge em porta a ressaltar un altre tema que enllaça amb aquesta cultura obrera. Jo els havia posat en el blog aquesta imatge d'aquest quadre de Colbert, que pinta a una de les figures ideològiques més importants de l'època, a Proudhon. Proudhon, teòric del cooperativisme, etcètera, etcètera, el qual aquí a la biblioteca hi ha força, a la biblioteca de l'Ateneu hi ha força llibres. Què ens pinta de Proudhon? A mi la imatge em sembla enormement interessant, perquè el que ens volen transmetre sempre és l'harmonia que pot portar la nova ideologia, l'harmonia en la que pot viure aquest món obrer. És a dir, l'interessant no és pintar Proudhon amb un personatge engalanat, sinó amb la brusa també es aconsegueix harmonia, es aconsegueix una imatge idíl·lica. I sobretot entrem en aquesta època en què els grans artistes assumeixen aquesta nova cultura que crea el món obrer, i d'aquesta cultura la fan bonica. Fan ajunten ètica i estètica. És a dir, no solament respon a una realitat, sinó a una realitat que és bonica i es pot ensenyar, de la mateixa manera que els realistes britànics printen a l'aristocràcia. Pot ser tan maca una cosa com l'altra. I aquesta és una voluntat que en aquests moments posen en pràctica molts grans artistes. I fan, òbviament, imatges que avui en dia no ens sobten gens, però que per la seva època són molt i molt innovadores, perquè només 10 anys abans no ens hauríem pintat a Proudhon d'aquesta manera, amb una escena tan enormement casolana, en què es la presenta, òbviament, amb els llibres i amb la família. En aquest món s'esforça i s'esforça molt en crear i en difondre aquesta cultura, jo aquí, aquesta cultura que li és pròpia. Jo aquí els he posat una imatge il·legible, ja ho sé, no tinc la pretensió de que es llegeixi, simplement m'interessa la capçalera. Ja veuen que és la primera pàgina d'un dels primers números de la revista L'Avenç, escrita amb BC, que es van publicar. Després, molt aviat, ja es farà amb lletra impresa. Les revistes, o els diaris, o, per dir-ho d'una manera més genèrica, les publicacions periòdiques, agafaran una importància fonamental. Jo aquí els he posat la capçalera d'aquest periòdic La Tramuntana, que a mi, per més que me'l miri i me'l remiri, em segueix semblant sempre una de les publicacions més interessants que es van fer a finals del segle XIX. És el primer diari, tot i que no sortia cada dia, obrerista, fet en català. Ideològicament, com el podria definir? Doncs miri, ara diré una barbaritat, però com un liberal anarco. Es presentava com a liberal amb unes tendències anarquitzants molt importants, i era un diari absolutament crític amb tot, i la finalitat era la que demostra aquí la capçalera: s'ha d'escombrar tot, ens estem la ventallada que ens ho netegi tot. Aquí en miniatura el que podem veure són caricatures de tots els personatges de l'estaf polític i eclesiàstic de l'època. En definitiva, és aquest discurs
per una societat nova, una societat que òbviament serà millor, en bona part molt idealitzada, però a mi el que m'interessa destacar aquí és la vitalitat d'aquesta societat i la voluntat de sense complexos presentar com un model cultural nou, com veuen, creant i difonent certàmens literaris com el que s'anuncia aquí, amb una tendència molt clara, socialista i llibertària, és a dir, en definitiva, una alternativa als jocs florals, que en aquest moment, des d'aquest sector, se li fa una crítica molt dura perquè se considera que està massa instal·lat dintre de la cultura tradicional. No se'l critica tant per la llengua, sinó per la filosofia, sinó per la filosofia social que difon. La importància de la premsa, de les publicacions periòdiques en aquest moment dintre del món obrer és importantíssim. Aquí he posat aquest gràfic. I com veuen, aquestes amb color verd es marquen les publicacions que aquí defineix com a societàries, és a dir, les que surten de societats obreres. De societats obreres que d'alguna manera no es defineixen ideològicament o no s'encasellen ideològicament en cap de les ideologies dominants de les quals ja parlarem després. Aquest sector més petit d'aquí respon a revistes obreristes catòliques i recalco l'obrerista catòlic, perquè també hi eren, perquè aquest espai obrerista catòlic és un sector, jo diria, sistemàticament menyspreat i ningunejat, en canvi existia i tenia un paper realment important. Aquest altre correspon a les publicacions anarquista, gaire anarquista, molt importants a l'època, i aquest a les republicanes. Com veuen, aquesta franja vermella respon a les estrictament socialistes. Aquí quan parla d'estrictament socialista s'està referint a les publicacions més o menys lligades al Partit Socialista i a la UGT. Ho dic perquè les anarquistes en si mateixes també es presentaran com a socialistes. En total, el que sí que vull destacar és el que ocuparia la suma d'aquests dos espais i aquest, perquè fer una diferenciació molt, molt clara entre totes elles és molt complicat. Hi ha moltes revistes que els podem considerar societàries, republicanes i anarquistes en moments determinats. No hi ha una línia clara, és a dir, són els individus els que signen, els que fan la revista, els que en un moment donat s'inclinen més cap aquí o s'inclinen més cap allà. L'últim punt que vull tractar abans de que passem al debat. Com s'organitza tot aquest món obrer? Com es visualitza? Òbviament, per visualitzar s'ha d'organitzar. I ha dit que el carrer hi surt des del primer moment, que des del primer moment hi ha manifestacions i reclamacions de tipus salarial. Ara bé, dintre d'una manera genèrica, quan parlem d'organització i de mobilització, tot aquest discurs al que he anat fent referència abans, jo crec que s'articula al voltant de dues paraules o de dos conceptes. S'articula al voltant de lluitar per reformes o lluitar per ruptures. I aquesta és la diferència entre si lluita per una cosa o lluita per una altra, és el que marcarà les distàncies entre una i altra organització. Inclús jo diria que és la que marcarà les distàncies dintre d'una mateixa organització en un moment o en un altre, en funció de qui siguin els dirigents de les organitzacions. N'hi ha que seran més reformistes, més proclius a arribar a pactes, més, diguem amb llenguatge vulgar, el peix al cove, i d'altres que seran ideològicament més radicals i apostaran més per ruptures. Aquesta serà una pugna que dintre de totes les societats obreres, dintre de totes les associacions d'obrers, serà permanent durant tot el segle XIX. Aquestes organitzacions també portaran implícits altres conceptes.
portaran implícits els conceptes de que seran, de que com a forma de govern apostaran per una república. És a dir, si hem d'anar a votar, votarem republicans, però no sempre anirem a votar, o perquè no puguem o perquè no vulguem. Però en tot cas, si votem, votem republicà. Aquesta també serà, serà una constant. Per tant, hem de parlar durant tot aquest període de la implantació d'un ideari republicanos, republicà, socialitzant i moltes vegades una mica llibertari. És un, ja sé que sóc molt, molt ambigua, però és que és molt difícil arribar a concretar més. Quan arribem a concretar més, ràpidament hem d'anar a l'excepció. Sí que podrem concretar més, sí que podrem establir línies molt clares a partir ja de l'any 1900, el primer, durant el primer terç del segle XX, però durant tot el segle XIX tot això és molt més difús. Jo aquí els he posat dues imatges, totes dues a mi em semblen molt significatives. La primera ja veuen que és una caricatura d'un diari que es, de, que es deia La Flaca, el nom també se les porta. Apareix durant, durant l'època republicana de la Primera República, el 1871, i com veuen és, visualitza una de les grans pugnes que hi va haver polítiques dintre de tot aquest món, de tot aquest món obrerista i menestral i de classes mitges baixes, diria jo. Que és de dir, som republicans, aquest és un element que no qüestionem, però en canvi ens comencem a barallar per si és una república unitària i per si és una república federal. I socialment o sociològicament aquesta, aquesta divergència entre unitaristes i federalistes, com veuen per la vestimenta, es va voler polaritzar en què els sectors de classe mitja i més menestrals, com aquí ens il·lustraria el personatge més, més mudat, seria més els sectors més benestants i la República Federal aniria més que pels sectors obrers de classe més baixa. Són caricatures i les hem d'interpretar com a tal, però en definitiva acaben transmetent una filosofia. L'altra imatge que els he posat, un personatge que jo crec que és fonamental en la història de la Catalunya obrera. El la imatge de Farga Pellicer. Farga Pellicer. Qui és Farga Pellicer? Farga Pellicer és el personatge que articularà l'obrerisme barceloní al voltant d'organitzacions obreres que podríem considerar modernes. És a dir, l'organització obrera neix amb la pròpia fàbrica, on hi ha una aglomeració d'obrers, hi ha ràpidament una organització d'aquests obrers. Però, òbviament, són molt puntuals, molt reclamant coses, diguem, personals de cada un. Una organització que transcendeixi a l'estricta fàbrica o a l'estricta oficina o a l'estricte centre de treball no apareixerà fins a la segona meitat del segle XIX. I un dels personatges claus amb aquesta articulació, és a dir, en fer organitzacions obreres modernes per l'època, que vagin més enllà d'una simple reclamació, és aquest personatge que els hi ha posat aquí, en Farga Pellicer. És l'únic, i l'organització apareix amb ell? No. Prèviament, ja amb els anys 30 i amb els anys 40, trobarem moltes altres persones, algunes molt conegudes com la que els hi poso aquí, he tret una figura emblemàtica, la del propi Jaume Balmes. Jaume Balmes ja, amb aquesta revista, que la imatge de la qual aquí queda una mica difosa, però és una revista que es publica el 1843, ell ja publica una sèrie d'articles amb els que alerta sobre els,
lo que ella anomena, lo que se anomenará en aquel momento, el problema social. Diu, alerta, a las ciudades, al mundo industrial, hay un problema social. La manera en que viven los obreros, la manera en que los obreros están condicionados en sus llocs de trabajo, crea un problema social. Por tanto, las veus d'alerta ya están donades des de sectors radicalment distants, des de tots els punts de vista, dels que després acabaran articulant el moviment obrer. Aquest moviment obrer, com he dit abans, s'articularà o acabarà formant formes organitzatives d'una manera molt clara, a partir d'un moment polític important, que marca un abans i un després. Aquest moment polític important és el que coneixem com la revolució del 1868, el que coneixem com la revolució gloriosa, la revolució democràtica, o el sexenni democràtic, l'anomenem de diverses maneres. En tot cas, és un moment en el que tot el sistema polític que s'havia anat intentant reformar i transformar durant el segle, al llarg del segle XIX, desapareix, s'enfonsa en una revolta. I a partir d'aquí, què entrem? Entrem en una etapa nova en la que hi haurà un rei nou, una constitució nova, una experiència de govern nova, per primera vegada s'experimentarà amb una república, es produiran moviments revolucionaris, aixecaments revolucionaris amb voluntat i possibilitats de triomfar, és a dir, és un moment de canvi important. Quan tot això se sereni, quan aquests anys revolucionaris es calmen i s'entri en un nou règim polític, diguem, estable, entre cometes, totes les relacions hauran canviat molt. O sigui, per tant, hem de parlar d'un abans del 68 i un després del 68. En el món obrer en concret, com li canviarà això? Miri, políticament serà el moment en el que el món obrer apostarà clarament pel republicanisme. Jo aquí els hi he posat un mapa en el que es veu realment quins són els espais on el vot dels republicans serà, sempre serà important. Aquest serà a l'any 71 i òbviament coincideixen, si s'hi fixen, en tots els llocs on les indústries són més importants. Això, aquí els he posat un mapa de l'any 71 i aquí un mapa de l'any 73. Veuran que realment en aquests anys no haurà canviat massa aquesta distribució. És a dir, coincideix en els nuclis on, d'un tipus o altre, la indústria acaba sent més important. Aquest canvi que es produirà entre abans i després del 68 alterarà radicalment tot el sistema de relacions. D'alguna manera podríem dir que la revolució del 68 el que fa és fer créixer el món obrer. El món obrer, aquestes associacions obreres, les organitzacions obreres, del signe ideològic que vulguin, d'alguna manera arriben amb una majoria d'edat al llarg d'aquest sexenni. I a partir d'aquí es fan fortes i marquen el camí. És a dir, a partir del 68 és un element amb el que s'ha de comptar. Òbviament també és un element amb el que de manera sistemàtica el nou estat no voldrà comptar. Per tant, s'establirà un pols entre les organitzacions obreres per demostrar que existeixen i per exigir una sèrie de drets i entre l'Estat per negar-li aquesta sèrie de drets. Per tant, entrem el que podem anomenar amb una guerra social que no s'acabarà, que no té fi amb el segle, que no s'acabarà amb el segle XIX, sinó que el que farà serà anar engreixant-se i anar radicalitzant-se. D'alguna manera, quan fem l'anàlisi d'aquesta radicalització, acabarem dient quin és el moment més àlgid d'aquest radicalisme, d'aquest enfrontament. Doncs el moment més àlgid el trobarem 50 anys més tard, però la base la trobem en aquest moment. El moment en què s'implanta el nou estat, hi ha una incomprensió clara de l'estat
respecte a les organitzacions obreres. L'Estat no vol reconèixer les organitzacions obreres i les organitzacions obreres lluiten pel seu reconeixement. Per tant, el que anirem serà cada vegada a radicalitzar més les posicions. L'Estat les tractarà a les diferents organitzacions obreres del signe que siguin com a delinqüents, com a grups de delinqüència, i òbviament això farà que les organitzacions obreres cada vegada radicalitzin més les seves posicions o tinguin dintre de les seues files elements més radicals. Insisteixo, iniciem una línia, una corrent que no s'acabarà. Aquest moviment obrer, a partir del 68, adoptarà unes línies, en definitiva, tres línies ideològiques molt clares. Una, un sector que clarament anirà apostant per arribar a pactes amb les organitzacions patronals del tipus que sigui, les cito en plural, i anar pactant coses concretes. Seran les que anomenarem reformistes. Tindrem una altra línia que clarament apostarà per solucions pactades a mig termini i una revolta, és a dir, un canvi radical de govern a llarg termini, que seran les organitzacions que es mouran al voltant del que serà el Partit Socialista Obrer Espanyol i la pròpia UGT. Unes entitats que es crearan a finals de la dècada dels 80 aquí a Barcelona, tant una com l'altra, la UGT a Mataró i el Partit Socialista a Barcelona. I una tercera línia que apostarà clarament per una revolta immediata, que serà la línia del món, diguem, més llibertari, del món més anarquista, i entre d'aquest món trobaríem moltes variants, moltes variabilitats. Sigui com sigui, i amb això marcat, aquesta no és una qüestió que passi només a Catalunya, és una qüestió generalitzada, és una qüestió a la que cada un dels diferents estats de l'Europa industrialitzada s'hi enfrontarà com bonament podrà i amb tempos diferents. Per exemple, l'estat britànic, sense la monarquia britànica, sense cap voluntat d'idealitzar-la, però als anys 30 és molt conscient que té un problema si vol subsistir, i la manera d'afrontar el problema serà incorporar-lo. És a dir, donem-li dret a vot i el neutralitzarem una vegada hagi votat. La de l'Estat espanyol serà justament la contrària, negar la seva existència. I per tant el tractarà com a delinqüent, que sí. Seran diferents maneres d'abordar. I amb aquests dos extrems, que no els hi són desconeguts, hi tindrem diferents variabilitats. Ara, el problema existeix. Jo aquí els he volgut posar la imatge d'un document que des del meu punt de vista és molt important. És l'encíclica que publicarà el papa Lleó XIII. I com veuen és la Rerum Novarum, la qüestió laboral. És a dir, amb aquesta encíclica és important, es publica l'any 91, és a dir, cap a finals de segle, però és molt important perquè en tots els estats de la catòlica Europa, el papa, que òbviament no té cap no és sospitós de marxista ni de cap cosa estranya, una mica llegeix la cartilla als empresaris. Ells hi diu d'una manera simple, ara faig un resum molt casolà. Vostès tenen dret a tindre una indústria i tenen dret a dirigir la seva indústria, però en tant en quant hi ha famílies que depenen de vostès, l'Estat hi ha d'intervindre perquè els ha de protegir. I per tant, el que fa és reclamar la intervenció de l'Estat en els conflictes laborals. L'Estat té l'obligació de protegir els seus ciutadans. Això és el que els acaba dient. I aquesta és enormement important perquè a partir d'aquest moment sí que els estats catòlics, entenguin fonamentalment l'Estat espanyol, França, Itàlia, a ritmes diferents, també ho he de dir, iniciaran una política d'allò que s'anomenarà el reformisme social i començaran a legislar, començaran a legislar sobre aquestes qüestions obreres, a intervindre. És a dir, no deixar simplement els conflictes en mans dels patrons i dels obrers, cosa per altra part que molts sindicats refusaran, però aquest ja serà un altre tema.
no em vull passar de temps, només dues paraules, perquè vull dir una altra cosa. No tot el món obrer queda reduït al món de la indústria. Òbviament fora de la indústria també hi ha vida. I si he començat parlant de la importància que tenia el camp a Catalunya, vull acabar també parlant, encara que només siguin en quatre paraules, de la importància dels obrers del camp. Òbviament, al camp hi ha conflicte. Ara bé, els paràmetres del conflicte al camp, que formen part també dels obrers, no tenen res a veure amb els paràmetres del conflicte industrial. Tot aquest món organitzatiu que es va creant, que va madurant i que es va consolidant al llarg del segle XIX, és un món que respon a una filosofia molt i molt i molt urbana. I té, per més que ho intenti, té serioses dificultats en entendre les dinàmiques productives del camp. Per tant, al camp hi haurà obrers, tal com entenem, sí, li direm un altre nom, els direm jornalers, però òbviament que això. Al camp hi haurà conflicte, sí. Les organitzacions que es van creant al món urbà, sobretot sota el gran paraigües de les teories socials, intentaran implantar-se al camp? La resposta és sí. Ho aconseguiran? La resposta categòrica és que no. Perquè realment hi haurà una incomprensió. Ara, com que el conflicte existeix, òbviament el camp generarà les seves pròpies organitzacions. I les organitzacions que generarà a Catalunya vindran fonamentalment de la mà de treballadors que treballin, valga la redundància, amb el que seran els dos cultius que tenen més mercat. Els dos cultius més importants, que seran els que es mouran al voltant de la vinya i els que es mouran al voltant de la producció de l'oli. Vinya i oli seran els que crearan les grans alternatives. El conflicte, fonamentalment, els conflictes fonamentalment estaran dintre del marc dels treballadors de la vinya. I serà en aquest sector en el que es començaran a organitzar les primeres organitzacions al camp. Al voltant sobretot del món rabassaire, que tindrà un conflicte obert amb els contractes de rabassa morta des de l'aparició de la filoxera. Aquests conflictes aniran increixent, s'aniran creant algunes organitzacions, però la gran organització al camp no apareixerà fins al segle XX, fins que es creï la Unió de Rabassaires. Ben entrat al segle XX. Ara, això no treu que durant tot el segle XIX tenim conflicte i tenim organitzacions. Jo aquí els he posat un mapa que a mi em sembla enormement, que a mi em sembla molt interessant per acabar amb el tema del camp. Mentre hi ha el conflicte, mentre els conflictes existeixen, el camp s'anirà gestant també a partir de finals del segle XIX un altre model organitzatiu que no tindrà tant a veure amb el conflicte, sinó amb la pròpia producció, és a dir, amb generar recursos. En definitiva, serà un model que s'emmirallarà molt amb el que passa amb el modus de producció de la zona de la Romanya. I el resultat serà l'estímul a la creació de les cooperatives agrícoles, que s'aniran creant aquí el mapa de les diferents tipus que es van crear. Com veuen, encara que, no, que la lectura no sigui fàcil des d'aquí, n'hi ha moltes. Què permetrà això? Què crearà? Això permetrà als camperols, ja siguin petits propietaris o ja siguin parcers, permetrà fugir del control dels propietaris dels molins. És a dir, del propietari indefinit dels grans propietaris dels grans terratinents, perquè els hi permetrà ajuntar recursos i crear el que en principi, en primera instància, només seran centres de transformació, ja siguin molins de vi o molins d'oli, trulls o molins d'oli. I la evolució a ritmes diferents serà la de anar cap a altres sectors fins a convertir-se alguns d'ells en cooperatives de crèdits importants. Aquest moviment cooperatiu serà tant o més important al camp
que el propi, el propi associacionisme, diguem, amb peu de garg, el propi associacionisme que sota l'ideari més o menys socialista. Bé, i això és amb el que volia acabar. Simplement aquí els he posat una imatge una mica simbòlica de tres personatges lligats amb tot aquest món associatiu, republicano, obrerista, en part socialista i en part anarquista. Són dos abogats importants dintre d'aquest món associatiu, ja de principis del segle XX, òbviament, Francesc Layret i Lluís Companys. L'he posat més com a abogat lligat amb el món del conflicte obrer, que no vas com a president, que serà una altra cosa, i la del líder sindicalista Salvador Seguí. Bé, i amb això, tot i que d'una manera una mica precipitada, acabaria l'exposició de les dinàmiques d'aquest obrerisme que els volia fer al segle XIX. Molt bé. Gràcies, Teresa, per la capacitat de síntesi i de claretat al mateix temps. No és fàcil explicar més d'un segle d'una classe tan important com ha estat i com és la classe obrera a Catalunya, amb tots els moviments que això comportava. Bé, ara seria el moment, si hi ha debat, de fer les preguntes que vulgueu fer, i aleshores recordeu que us passaré el micro, parleu clar, si podeu, si pot ser, formuleu una pregunta més que una exposició, però si també voleu donar el vostre punt de vista ho podeu fer, evidentment, però almenys intenteu acabar amb alguna pregunta clara que pugui interessar a tothom. Passaré ara el micro, si hi ha alguna persona que vulgui ja fer alguna pregunta. Vinga. Un moment. Un moment, fins, no parleu fins que no tinguem. Hola. Sí, jo volia, has comentat lo de la transició del camp cap a al món industrial a la ciutat. Per exemple, nosaltres tenim un cas molt concret aquí a Barcelona, que és l'Eixample. L'Eixample és el primer barri obrer que es crea al món, perquè es porta la gent del camp, i és quan es fa la diferència. Per exemple, en el camp o en el món artesanal, la gent vivia a casa seva, tenia el negoci a casa seva i era tot una relació familiar i de transició. Quan es crea el món industrial que dius, i a l'Eixample, per exemple, la dona per primera vegada es queda a casa al càrrec dels nens i l'home va a treballar a la fàbrica. Això també crea una sensació de, diguem, de separació de tot aquell món associatiu o de relació que hi havia en el món anterior, i en aquell moment es crea ja primer la divisió de la família, i també es crea, diguem, la necessitat aquesta de que desapareix aquella relació de poble que tenia la gent. Una mica, per exemple, el de l'Eixample és crear les illes perquè la gent es relacioni, i aleshores aquest moment, no m'ha quedat molt clar. No m'ha quedat molt clar si realment té molta influència això, aquesta relació i aquesta situació. Aquesta, que s'ha creat. Perdó? Ah? O sigui, aquesta translació del camp a la ciutat crea tot aquest problema, que, per exemple, ara que ho tenim amb la immigració i tal, i aquesta separació de que aquesta gent ve amb un món de viure, una manera de viure, i aquí a la ciutat es troba que es crea aquesta separació total, no? Sí, a veure si sóc capaç de donar la resposta. És que m'ha tret molts conceptes que jo crec que hauríem d'establir molts tempos. A veure, primer, aquesta immigració, estic parlant de segle XIX, perquè aquí també tot variaria amb el moment en què estem parlant. Dic que al segle XIX, que s'està construint l'Eixample, la immigració que ve del camp a la ciutat, poble l'Eixample, no ho podem dir. L'Eixample és poble fonamentalment, sempre trobarem, però és poble fonamentalment, amb gent que surt del nucli de la muralla de Barcelona i se'n va a viure a l'Eixample. I la que ve de fora
es la que va a ocupar el centro de Barcelona, la que va a ocupar lo que ahora diríamos el Cas Vell. Aquí sería un espai de recepción de población, donde se instalaría. Yo diría que es la que se instale al siglo XIX en pitjors condiciones. Después al siglo XX hablaríamos ya de más de tipo más barraquisme. Al siglo XIX encara no en podemos hablar. Pero es la que se instala en pitjors condiciones, porque ocupa las bellas casas, los bellos casalots, que en si mateix son abandonados porque tienen deficiencias de tipo higiénico, fundamentalmente, cosa que preocupa molt a todos los higienistas, y allò es recompartimenta y prácticamente estem parlant de gente que vive en condiciones tremendas en el centro de Barcelona, es a dir, a Montegats. La filosofía de l'Eixample es una filosofía fantástica desde el punto de vista higienista, pero no es lo que ocuparà la massa obrera. Un altre nivell de migració anirà a ocupar, anirà a viure, perdó, en pobles del Pla de Barcelona, en aquests pobles que han estat, que s'agregaran després a Barcelona. Aquests, encara que siguin pobles relativament grans, les condicions de vida acostumen a ser bastant millors que les del centre de Barcelona i amb unes condicions, en definitiva, que podríem dir bastant similars, valgui la diferència, a les que s'han deixat al camp. En tot cas, són casetes, són espais familiars, ja siguin pisos o ja siguin vivendes. Jo aquí marcaria una mica. Llavors, clar, el que m'ha dit de la divisió de la família. És clar, quan estem parlant de món obrer, estem parlant de món en aquest moment, al segle XIX, estem parlant d'un món obrer amb unes condicions dures. Jo dic que la dona es queda a casa amb els nens, amb el món obrer no m'atreviria pas a dir-ho. Jo crec que quan arriben, és a dir, aquestes famílies arriben amb condicions dures i és el moment en què homes i dones i nens han d'anar a treballar. I durant tot el segle XIX, homes, dones i nens. I realment el que passa és que està tot molt poc quantificat i tot molt poc reconegut, però el treball de dones i nens és importantíssim i totalment desregularitzat, pràcticament jo diria fins que es fa aquesta encíclica. És cert que durant la Primera República, el govern republicà, farà tota una llei per regular el treball de dones i nens, però que una vegada passat el sexenni la restauració no aplicarà, i no aplicarà fins als anys 90, fins quan el papa els ha llegit la cartilla. És a dir, es traurà del calaix unes lleis de 20 anys abans i les intentarà començar a aplicar. Jo aquesta família, aquest model familiar de que la dona es quedi a casa amb els nens, jo diria que és l'ambició de tota família obrera al segle XIX. No hi ha l'ambició de que la dona o sobretot la mare vagi a treballar, però jo diria que amb un nombre molt elevat, majoritàriament la dona va a treballar. O sigui, a mesura que les condicions de vida augmentin, a mesura que la família estigui més instal·lada, si pot, deixarà de treballar, es quedarà a casa, però és que s'ha de treballar d'alguna manera per pura necessitat. Ara, és clar, hi ha el model del comportament de la família al camp a la ciutat canvia radicalment, perquè estem parlant d'una unitat familiar que en definitiva viu i treballa en un espai, el d'aquí del món urbà on ho ha d'anar a buscar tot a fora. Molt bé. No sé si he contestat. Dedicarem una sessió del grup d'aquest cicle de grups i classes socials a la dona, que en diem el llarg camí de l'emancipació de la dona a Catalunya, treballadores, burgeses, intel·lectuals, a càrrec de la Susana Tavera, i que ens donarà la perspectiva d'aquests tres, diguem-ne, almenys aquests tres grans subgrups dins del que seria les dones en general, que tampoc... Per tant, una altra pregunta, si una altra intervenció... Gràcies. Per referències familiars, m'agradaria saber si té alguna informació de la part obrera dedicada a la pesca i al mar, que va venir cap a finals del segle XIX. Família meva, que va venir de Granada, d'Almeria, això, són del 1860, 1865, i van venir a viure a la Barceloneta, que era més o menys on venia a parar
gran part d'aquesta emigració. I eren uns problemes, jo penso que molt a part del món obrer industrial, molt a part del món obrer agrícola, i que, bueno, jo conec alguna mica, però no d'aquesta part, sinó ja del 1915 a 1920, perquè l'oncle de la meva mare era el president del sindicat de la pesca, d'UGT. D'aquesta part antiga del segle XIX, quasi no conec res. Vostè té alguna referència? És que no, no. Però em sembla que era important, no interessant. Li he de dir que no. Sí, òbviament, és important. I tota en realitat, les referències més importants que tenim, tenim molts buits historiogràfics, molts. I aquest és un dels aspectes que està realment molt poc estudiat, el tema de la immigració. Sí que hi ha estudis, sobretot, per exemple, jo crec que n'hi ha més cap a la zona de diferents llocs de la costa, però no, sobre calafaters, sobre boters, o sigui, sobre oficis, però sobre la pesca, sobre aquest món, sí, el món de la pesca en si, en tenim molt pocs. I sobre la Barceloneta en concret, tenim més oficis, més estudis relacionats amb un projecte molt interessant, que és el propi projecte urbanístic de la Barceloneta, que sí que respon amb la voluntat de crear aquest model de vivenda obrera que reconeixi els mínims exigibles, però lamento dir-li, però no tinc més informació per poder-li donar. I tindrem una altra sessió també dedicada a mariners, pescadors i altres oficis de mar el 17 d'octubre amb el Francesc Lleal, que és historiador i capità a la Marina Mercant. No sé és si que va haver-hi també un món molt important, que va ser el món de la vida del port, dels estibadors i tot això, que hi havia un sindicat molt fort, molt fort era, i molt important. Reservem-nos-ho per si hi ha alguna altra més preguntes. No, en relació a això dels pescadors, esclar, és un cas una mica especial, perquè hi ha l'assentament de la Barceloneta, que és molt fort, que venen valencians i venen del sud també, sobretot d'Andalusia. Però també hi ha una altra cosa, i és que hi ha un desplaçament de port a port fent salts, i això els lingüistes saben que, per exemple, els pobles que salen no són contigus, sinó que fan salts de cavall, perquè hi ha una experiència que encara fins fa poc es feia, que era el anar a fer tenda entre pobles pescadors, que era sortir i fer la campanya d'una determinada estació en un port que no tenia res a veure amb el contigu, sinó que era dos o tres ports després. I per això hi ha contactes culturals entre ports molt allunyats de pesca, és a dir, i relacions culturals molt afins entre pobles molt diferents. I clar, la Barceloneta és, clar, té el port i pesa molt. Però, és clar, la població és la que ve de la Ciutadella, enderrocada, i després onades successives de pescadors d'altres llocs. De Benicarló, de Vinaròs, que són ports que després del nord de Castelló venen aquí perquè no poden fer competència amb els de sud de Tarragona. Llavors venen aquí, coneixen els calafats d'aquí i venen a treballar aquí i es queden aquí. És un món molt interessant, Hi ha algú? Si no hi ha cap més pregunta, podeu continuar, però podria donar oportunitat a tothom per poder preguntar, Hi ha alguna altra pregunta? Sí, li pot passar al micròfon, si us plau. Endavant. És que hi ha una part a Catalunya molt important, que és tota la indústria, bàsicament textil o metal·lúrgica, amb les colònies del Llobregat, colònies del Besòs, i aquesta és una faceta que també va enriquir moltíssim tota la història de les poblacions que llinden aquests rius, i que molta d'aquesta població va venir contractada del sud, o d'Extremadura, o de Múrcia, o d'Andalusia, que després es van formar les colònies textils, mineres, cercs, per exemple, i altres de coure, i altres etc. Però crec que és un capítol que no és solament un tema exclusiu de Barcelona, sinó que és un tema de Catalunya,
d'Espanya i que crec que en els anys aquests del segle XIX i després dels principis del XX va ser molt important. Simplement era una reflexió. És una faceta importantíssima, una mica amb tempos diferents. Diguem, les colònies tèxtils, la colònia tèxtil, les primeres, s'implanten cap a finals de segle, a veure, per diversos motius, i una mica quasi fora de temps. En part és per aprofitar davant dels problemes energètics, l'energia dels rius, en un moment en què l'energia hidràulica, diguem, ja està desfasada, però bueno, com que l'altra és massa cara, doncs intentar aprofitar-la. I aquí es produeix un trasbàs de població dels propis treballadors que estan a les ciutats, quan estava la fàbrica a les ciutats, que es traslladen cap a la colònia. I en part, una part és per motius energètics que s'implanten, però l'altra també és una mica per fugir del conflicte. A mesura que augmenten els conflictes dintre de les fàbriques a la ciutat, traslladem la fàbrica fora i allunyem la fàbrica del conflicte. Aquest és un element que estimula molt la creació també d'aquestes colònies industrials. I després hi ha un altre aspecte que l'hem de valorar d'una manera àmplia. I és clar, la colònia industrial serà un espai quasi el que s'oferirà de tot amb molt bones condicions, és a dir, el treballador que està treballant a la colònia té tota possibilitat d'accés a tota una sèrie de serveis i a tota una sèrie de productes amb unes condicions que el treballador, diguem, que s'ha quedat a Barcelona, a la fàbrica, no els té. Però la contrapartida és que els té sempre que sigui dòcil dintre de la colònia. És a dir, és un yin-yang, és una cosa que l'hem de mirar. I l'altre tipus de colònia és el de la població que treballa a les mines. Aquesta ja no n'he fet cap tipus de referència perquè fonamentalment, sempre estic parlant d'un nivell així més global, ja és la migració que ve al segle XX. Ja. Al segle XX sí que hi ha una arribada de migració que va cap a les mines molt important. Molt bé. Perdona, i abans d'acabar no vull aquella pregunta graf que s'ha fet a l'inici. El primer dels personatges és Francesc Layret, el segon company i el tercer Salvador Seguí. Sí, jo volia preguntar, en relació amb una diapositiva que ha presentat de les eleccions del 1871, hi havia en el territori una... M'ha semblat veure doncs, que bueno, hi havia els republicans, després altres, i una gran part del territori, els liberals, no? M'ha semblat veure... El que anomenaríem aquests progressistes monàrquics, que aquí anomeno progressistes sí. O monàrquics. I sí. La meva pregunta anava adreçada a veure si podies explicar el paper que diem, que aquesta massa electoral o que aquests representants com veien el moviment obrer o si realment el moviment, els treballadors es veien reflexats en aquestes. La pregunta és com el veien aquests que aquí situa com a progressistes o monàrquics? Sí. És aquesta la pregunta. A veure, jo diria que amb aquest any que poso aquí, tothom els veu bastant malament, tothom té bastantes dificultats. M'aniré més enllà. Els propis republicans, que són l'espai polític, diguem, natural del món obrer, durant anys i anys i anys tindran moltes dificultats per realment entendre el món obrer i fer un programa polític amb cara i ulls. Es passaran més de 30 anys esbatussant-se entre ells pel programa polític, perquè realment no l'acabaran d'entendre. I això que farà? Farà que se'ls en vagin, a mesura que es vagi ampliant el vot, se'ls en vagin cap al Partit Socialista o es quedin a casa. I aquest seria l'espai natural. Com ho veuen els altres? Aquí posa, això he agafat una còpia literal d'un Atlas progressistes o monàrquics, li traduiré, Partit Liberal i Partit Conservador i Partit Liberal. Doncs a veure, jo diria que ho veuen tots dos igual. Ho veuen tots dos com un problema. I ni uns ni altres, ni el partit, ni els conservadors, ni els altres tenen
yo no sé, no sé si diré la capacidad, seguramente ni la capacidad ni la voluntad, de incorporar el món obrer en el país. ¿Por qué? Obviamente porque les fa por. Tenen por de la reacción de más. Y ni los unos ni los otros son capaces de fer-ho. Sí que cuando anem analitzant los periodos de govern de unos o de otros, veiem una cierta tendencia a ser una mica més, una mica més, més tolerants al Partit Liberal. Pero es cuestión de matizos. Yo diría que no tienen una actitud... Es decir, de alguna manera, cuando asumeixen, cuando se aprueba una ley que legalice o regula una cosa, es porque se arriba a un extremo, porque no hay cap més remei, porque se arriba a unas situaciones insostenibles. Pero tanto un como el otro acaben veient todo el conflicto obrer como un conflicto de orden público. Acaba siendo así. Como que en aquel momento, digamos, la policía civil tiene muy poco poder y al final se acaba convirtiendo todo en el orden público, acaba estando en manos del militar, donde es treu l'exèrcit y se interpreta como una cuestión de guerra. Tant uns com els altres. No hi ha... Gràcies. Si podeu passar. Ha d'estar de color obert. No? Ara. Sí, ja està. M'ha sorprès en l'exposició aquesta mena d'aïllament, com si... Catalunya fos una entitat única en l'univers. Vull dir, i parlant de la qüestió de les classes socials i no parlar de la importància de la Revolució Francesa i de la Comuna de París i del marxisme, o sigui, obviar això en tota l'exposició, no sé, em sembla... sorprenent. No la voldria fa sorprendre. No, Catalunya òbviament no és una illa. Jo he parlat de Catalunya perquè estàvem centrats en l'obrerisme a Catalunya. A veure, vostè m'ha tret aquí tres temes importantíssims. Dos, òbviament, no n'he fet referència. Jo al marxisme crec que sí, que al marxisme crec que sí que n'he fet referència. He parlat, donant-li un nom o un altre, parlant d'internacionalisme o parlant de Partit Socialista, he parlat de la importància que tenen les corrents marxistes. És a dir, quan el moviment obrer s'organitza, a mesura que es va organitzant, va agafant unes determinades vies i una de les vies a les que m'he referit, òbviament, és la que és la del Partit Socialista. Aquí és Partit Socialista, és la que es mou sota el paraigües del marxisme. Els altres dos, a veure, la Revolució Francesa i la Comuna de París. Òbviament, la Revolució Francesa està, és un dels elements que està en l'origen de tota la filosofia de la contemporaneïtat. Però, esclar, jo, si em començo aquí referint-me a la Revolució Francesa, bueno, no, en tot cas, no he sabut com introduir-ho i parlar de l'altre, no podia. El tema de la Comuna de París. A veure, la Comuna de París és un tema important a nivell global, però és un tema local francès. És a dir, hi ha elements en la història d'Europa que ens marquen tota una sèrie de fites, però la Comuna de París succeeix cronològicament en el moment en el que aquí a l'estat espanyol està succeint el sexenni democràtic. I aquest sexenni democràtic, que és el que ens passa per la caiguda d'un rei, pel nomenament d'un rei nou, per una constitució nova, per un règim de govern nou, per la Primera República i per tot un moviment insurreccional. És a dir, aquesta és la nostra pròpia comuna. Quin element diferenciador hi ha entre la Comuna de París i el que ens està passant aquí al sexenni? Doncs que en la Comuna de París, realment aquests grups obreristes, als que jo he fet referència, que aquí, jo m'he centrat en Catalunya,
podría decir para extensión a l'estat espanyol, pero encara que digues a l'estat espanyol, hauria de posar como protagonistas a l'obrerisme català y en concreto a l'obrerisme barceloní, porque es on son més, en definitiva, y on acaben portant la pauta els dirigents. Aquests a París son molt més forts que aquí, porque porten molt més temps organitzats y son els que en aquell moment, de una manera puntual y durant uns quants dies, aconsegueixen controlar la ciutat. Però és una qüestió puntual, simbòlicament important, moltíssim, perquè durant uns quants dies hi ha hagut aquest món revolucionari que ha controlat la ciutat. I realment, simbòlicament, és molt important. Ara bé, la Comuna de París té transcendència aquí a casa nostra, més igual que li digui a Barcelona o que li digui a tot Espanya, més enllà del fet de que com a conseqüència de que s'ha produït la Comuna i una vegada l'exèrcit francès enderroca la Comuna, i òbviament si perds només hi ha dues solucions, o l'exili o la presó, quan comença l'exili molts d'aquests comunars arribaran aquí a Catalunya i quan la immigració s'atura el primer lloc gran que troba, simplement perquè li és més fàcil viure, és a dir, Barcelona, s'instal·laran molts d'aquests comunars que vindran exiliats. Quin paper jugaran aquí? Home, doncs es posaran en contacte amb tot aquest món societari obrer que està aquí instal·lat i introduiran un punt més de radicalisme. És a dir, és important amb això. Transcendent amb la pròpia evolució interna de l'obrerisme a Barcelona? Jo diria que molt poc. Però sí que a nivell de discurs ideològic sí que introduiran, i aquí podria posar uns quants noms propis importants. Coneguts, més que importants, coneguts dintre de la història de l'associacionisme obrer. Aquest és un tema que si assumeixo que el podia haver introduït. La Revolució Francesa, perdoni'm, però ja no, perquè ja està amb l'essència de la pròpia contemporaneitat, que és el que em queda molt lluny. I si entrava en una cosa, llavors és un altre tema completament diferent. Gràcies per la resposta. No sé si hi ha més preguntes ja, allà al final una, si podeu passar el micròfon, si us plau. Sí, és que això ho enregistrem i si no, no queda. Ha d'estar de color verd. Verd, sí. Ah, vale, perfecte. No, només volia una informació respecte a l'escolarització de la classe obrera, que és una cosa que desconec, en el sentit. Hem dit que tenim els Ateneus que tenen una importància molt important, una gran importància, perdona, sobre la culturització, podem dir, de tota la classe obrera, però que això és un moviment espontani, no?, que sorgeix des de les mateixes organitzacions obreres, però a nivell d'escolarització per part de l'Estat, o sigui, d'anar a l'escola, o sigui, alfabetització, anar a l'escola, respecte a la llau de les masses obreres que arriben a les ciutats, etc. Al llarg del 1800 hi ha, m'imagino, tota una sèrie de lleis, no? Però a la vegada tenim, no?, tot el treball dels nens dins de la fàbrica. Volia saber, al llarg del 1800, quan es comença a legislar sobre el fet d'anar a l'escola, sobre un mínim de freqüència a l'escola, respecte a la classe obrera, com a, sí, respecte a la... Això, no? La programació de la cultura, no? De l'alfabetització de la població. Gràcies. És un tema importantíssim, el tema de l'escolarització, i jo diria que està una mica, a veure, amb la base de tot. Quan comença l'Estat a legislar? Doncs miri, molt tard. A part que comenci a legislar molt tard, és a dir, jo ara no li donaré una data exacta perquè no la tinc aquí, m'equivocaria, però més enllà de la dècada dels 90 quan comenci a legislar. Sobretot no comenci a legislar tant amb obligar els nens a anar a l'escola, que això no ho fa fins molt més endavant, sinó amb la legislació comença a prohibir el treball a determinades edats. És a dir, no ho fa tant per una via sinó per una altra. El tema de l'escolarització és molt feble. Un dels grans problemes que tindrà
l'estat espanyol, el que realment podrem començar a anomenar estat, que serà l'estat que es constituirà després d'aquest moviment revolucionari del 68 i de la Primera República, és a dir, la restauració, és la deixadesa, i crec que no es pot dir d'una altra manera, que fa amb l'escola. És a dir, a diferència, per exemple, del que passa a l'estat francès, que assumeix que ell és l'estat i l'escola és seva, i per tant, l'estat espanyol això no ho fa. Fa, arriba amb un pacte, i aquí ja podria, segurament marxaria massa de tema, però a veure, sigui com sigui, s'han de compensar les desamortitzacions que se li han fet a l'Església, que són un greuge, jurídicament parlant, i això estic tot d'acord, se'ns portaria per l'home, se l'ha de compensar, i l'Estat, una de les coses que fa és cedir l'escolarització a l'Església. Per tant, a partir d'aquí l'Estat fa deixadesa d'una de les que són les seves obligacions fonamentals. A partir del moment en què l'Estat manté les seves escoles sota mínims, hem de parlar d'un mal funcionament de l'escola. Dintre d'aquest món obrer, aquest món obrer va a l'escola i té capacitat, doncs en té molt poca. Primer, perquè té molt poques escoles que realment siguin de l'Estat. Evidentment que les organitzacions religioses, i tot això ens porta a veure, jo li direm quatre paraules, però no podríem parlar molt, tenen espais de beneficència amb el que s'hi acullen els obrers. I d'aquests espais de beneficència hem de parlar de funcionaments de tot tipus, però no deixen de ser espais de beneficència. Però és que la realitat obrera és que molts no poden anar ni als espais de beneficència perquè han de treballar. És a dir, ens movem dintre d'aquest. L'Estat obliga a l'escola? La resposta és que no. No obliga, per tant, estem amb tot això. I a partir d'aquí entrem en una xarxa molt i molt i molt important que creen les pròpies organitzacions obreres de tot tipus, absolutament de tot tipus, tant les que estan més carregades d'ideologia del tipus que sigui com les que ho estan poc, a agafar consciència de la importància de l'educació. Per tant, les escoles alternatives, no en el sentit que tinguin una pedagogia alternativa, sinó que el que simplement és crear espais amb el que el qui sap llegir i escriure ensenya a llegir i escriure, són molt importants. I es creen en molts tipus de centre. Entre el món obrer aquesta serà una activitat importantíssima i els ateneus, els espais de lleure tindran un paper molt important, diem això. I aquí tindrem també moltes tipologies, molt tipus d'ateneus i tot el que sigui. Vale? Pensem-ne, mira, només li donaré una dada perquè vegin el nivell de deixadesa de l'Estat. Quan a l'any 31 es proclamarà la República, a Barcelona hi haurà un únic institut d'ensenyança mitja. Un institut d'ensenyança mitja a Barcelona. L'Azanya, mentre serà els primers anys, en farà 6 de cop, perquè entendrà que això és una barbaritat. I competiran amb els de la Generalitat. Però n'hi haurà un, és a dir, un institut, l'Estat tindrà només un centre d'ensenyança mitja propi. El 31. Sí, al segle XX ja. I se sap més o menys qual és la taxa d'alfabets que hi havia al llarg del 1800, primera meitat, segona meitat, no sé, un 2%, 3%, 6%. Li dic una xifra aproximada, però si li dic el 80% no erro. I ara no tinc aquí per donar-li, però altíssimes. I aquí, per a baixar-la, sí que diguem, el propi món obrer és el que es fa la feina. Molt bé. Abans de marxar un moment només, tornar a donar les gràcies a la Teresa Velló i aleshores recordar-vos que la setmana vinent, dilluns a les 7, farem una altra conferència ja fora d'aquest cicle, tot i que després el reprendrem amb dues sessions més encara, com he dit abans, sobre la política sanitària de la Generalitat Republicana 1931-1936 a càrrec de Carles Herbàs. Serà una conferència, aquesta vegada la farem a la Sala Segarra, que també és igual de còmoda, l'única cosa que hem de pujar amb ascensor millor, si no ens cansarem. Però si no, a peu també, que fem salut. Recordeu a les 7 i aleshores els que vulgueu sabeu que podeu veure el blog de la secció d'història que també us avançarem de tots aquests temes. Moltes gràcies. Gràcies a vostès.